hores d'ara ja hem fet uns 13 grups d'alumnes, també una part dels treballadors de l'escola, docents i no docents, i estan en tot superbé. Està havent-hi una organització espectacular de l'escola, venen els grups molt ben organitzats i la veritat és que els nens s'estan portant superbé, venen contents, venen contents, venen molt preparats, hem vist, venen que ens expliquen que ja han vist un vídeo, que m'han vist fent l'explicació de què consisteix la prova, i contents perquè diuen que fan amb pessigolles i surten també contents, la veritat. Els nens, faries creus que molts nens es porten millor que molts adults, això per començar. S'ha de tenir una miqueta de mà esquerra i ja està. Però en general bé, s'estan portant bastant bé avui. Doncs la veritat és que com que era P4 els he deixat bastant de temps, vull dir que no els he explicat fa massa, sinó que ho hem explicat ahir a la tarda i aquest matí els hem passat el vídeo i els he explicat una mica com era el bastó, com es feia i com no. Més que res per no atabalar-los, per no menjar-los el cap durant molts dies. I amb això ja han tingut prou. Llavors ens han vingut aquí, hem estat veient que portaríeu tot el traje de protecció i jo crec que el no avançar massa també ha ajudat una mica a no crear expectatives que no sabien què, no? Aquest cribatge estava funcionant bastant bé, sobretot al principi, que els nens estan supereducadets, supertranquils i s'estan deixant fer de tot. Ara hem tingut algun cas que sí que els costa més, que ens hem d'agafar, els hem de fer una forta abraçada i costa una miqueta més, més complicada, però amb tot això anirem fent i trobarem tots els positius i negatius per separar i fer un bon cribatge. Jo pateixo, estic suant tota l'esquena i sí, pateixo perquè són nens molt petitets i s'estàs fent, s'estàs molestant una miqueta i fent la guitza. I vulguis o no, angoixa i no és de bon gust. Doncs la veritat és que normalment sorprenen bastant, perquè en saben molt, molt més del que ens pensem. Jo crec que no saben ben bé què és un virus, però sí que saben que és una cosa que no els ajuda, diguem-ne, a la seva vida i que és com perillós, no? Ells ho tenen com si fos una cosa perillosa i estan molt mentalitzats, amb rentat de mans, amb el gel, amb la mascareta quan se l'han de posar, vull dir que ells, al final, jo sempre he dit que són els herois d'aquesta superpandèmia.